Hola, què tal? Com estàs? Si estàs aquí és perquè d'alguna manera t'interessa el contingut que estic fent, t'interessen algunes de les coses que explico i potser una de les coses que t'interessa és aprendre a millorar la teva sexualitat. Potser sí. Mm? Um, Aquest vídeo va dirigit sobretot a aquelles dones que esteu aquí a l'altre cantó, que sou la gran majoria de les persones que esteu darrere seguint la meva feina i que possiblement ja heu vist que us estic proposant que us atreviu a fer un viatge a través de la vostra sexualitat gràcies al Confidències, que és un dels meus projectes preferits. M'agrada molt tot el que faig, però Confidències és un dels meus carmelets especials i m'agradaria poder-te explicar i que em veiessis explicar-ho a mi més enllà dels posts que estic fent, dels mails que estic enviant de difusió, una difusió que a mi m'encanta fer, m'ho passo molt bé, explicar què és el Confidències per mi és meravellós, i que malgrat faig moltes coses, encara a dia d'avui hi ha gent que no sap què és el Confidències. Llavors, aquest vídeo té un doble objectiu. Primer, donar a conèixer el Confidències a aquelles persones que no sabeu què és, i l'altre objectiu és doncs parlar directament amb aquelles persones que també esteu per aquí, que sí que sabeu què és, que us ho heu plantejat, que t'ho has plantejat i que potser tens dubtes, tens preguntes, doncs seu, val? Prometo no enrotllar-me gaire, estil Crespi, val? Però la meva intenció és que puguis conèixer tot allò que crec que és imprescindible saber per submergir-te en aquest viatge, que és aquest viatge a través de la teva sexualitat. Um, Et vull explicar d'on parteix la idea, quin és l'objectiu del curs, què inclou venir a fer el curs, com es desenvolupa al llarg de tot l'any, um, què sí que hi ha dins del curs, quin preu té i com es pot pagar això, està clar, i, i així també veuràs qui hi ha darrere del Confidències. En aquest vídeo t'explicaré una cosa perquè puguis aconseguir un petit obsequi. Um, Sempre he volgut fer grups de dones, i no qualsevols, grups de dones en els que es pogués arribar a un nivell de consciència sobre la sexualitat important. N'havia fet varis i fa 3 anys vaig començar a treballar en el format de confidències tal qual està ara, tot i que va canviant perquè cada any és una petita aventura nova. I es va poder fer realitat aquest somni quan jo vaig aconseguir tenir el meu espai propi, on hi cabien un grup de dones, un espai que fos prou acollidor, perquè hi poguessin passar les coses que hi passen, que senzillament és doncs que cadascú explica què vol, escolta molt, i jo comparteixo tot el que sé i tot el que m'hi cap. D'acord? En el fons, el Confidències és un petit punt de trobada i tot el que passa, o gairebé tot el que passa, passa al voltant d'una taula, passa a través de la reflexió, del diàleg, no? I del treball personal i en algun moment del diàleg compartit amb la resta de confidents. Val? Ho explico perquè hi ha qui a vegades es planteja um, certes vergonyes, dubtes, no? I se li plantegen totes aquestes coses juntes a l'hora d'apuntar-se en un grup on parlem de sexualitat. La idea, sobretot, és que sigui un espai amb un grup reduït i que puguem tenir un espai segur de confiança en el que, sobretot, escoltarem, eh, aprendrem, no? Hi haurà un gran nivell de reflexió i cadascú explicarà el que vulgui explicar. D'acord? I llavors la idea és com activar eines i estratègies també per prendre consciència i en el fons per millorar la teva pròpia sexualitat. D'acord? Um, el curs es fa en el meu taller. Això vol dir que qui ve ha de venir a Torelló. Jo estic molt contenta de fer, no, coses en el meu poble i que la gent d'arreu del territori vingui a Torelló. I així també descentralitzem de tant Barcelona. Um, I sé que si estàs lluny potser pots dir, ostres, arribar-me fins a Torelló, aquí perduts al Prepirineu, no? A la Vall del Gès. Uh,
però qui ha vingut de més lluny també ha convertit el viatge de casa al taller i del taller a casa en la segona part del viatge del Confidències. Sigui més llarg o més curt el trajecte, sempre hi ha com una preparació per al dia, un repàs i un tornar i anar col·locant a lloc les coses que s'han après. I la idea era obrir-vos les portes de casa, en aquest cas de casa, feina, no? I els objectius serien el poder conèixer, el poder prendre consciència i millorar aquesta vivència personal de la sexualitat de cada confident. També aprendre més coses sobre la sexualitat, perquè ara estem en un batibarrull de molta informació, llavors anem a discriminar, però ho farem des d'una perspectiva feminista i com no podia ser de cap altra manera. I també el dedicar-te un temps de qualitat per tu, per tenir cura de tu mateixa, no? Cosa que avui en dia és prou difícil. Jo vull que qui s'apunti al Confidència senti que s'està fent un regal també per parar i dedicar-se un temps i un espai en pensar, reflexionar i prendre consciència de la seva pròpia sexualitat. Un altre objectiu és compartir amb mi aquest espai d'aprenentatge i confiança. Sé que moltes persones de tant en tant em demaneu per fer teràpia. Jo ara mateix tinc l'agenda molt tancada i llavors algunes de vosaltres em dieu que us agradaria molt venir a algun curs amb mi, a alguna xerrada, a teràpia. Doncs per això també he construït això, no? Per també tenir aquest espai de proximitat amb vosaltres, no? Què inclou el curs? El curs inclou eh, certs materials, un petit pack de benvinguda, val? Diferents materials de treball. Sempre hi ha, en funció del dia que tris, una mica de berenar o esmorzar. Hi ha una jornada sencera comuna per tots els grups, on allà també doncs, s'inclou el dinar, d'acord? I llavors, més enllà de les coses materials, doncs aquest grup de confiança per treballar a gust, amb comoditat i un munt de reflexions i aprenentatges. Tot això té una línia temporal. Has de marcar 6 mesos del teu calendari, és a dir, que cada 2 mesos hi ha una trobada. Comencem al gener, la següent trobada és al març, la següent serà al maig, al juliol tenim la jornada comuna, que serà per tots els grups i serà en un dissabte, i després també tenim el setembre i el novembre, final d'any, que és quan fem el tancament, d'acord? Tu pots escollir si vols el grup de dijous, si vols el grup de divendres o si vols el grup de dissabte. Dijous i divendres és de 4 a 8, dissabte és de 9 a 2. I llavors suma, aquest dissabte extra per tothom, d'acord? I jo dic que el curs està fet a l'estil Crespi, és a dir, que si em coneixes una mica a través del que veus de la meva feina, saps quin és el meu estil, el curs va d'això. Hi ha moments de reflexió molt profunda en el que toquem temes prou inclús dolorosos, punyents. Hi ha moments en els que riem, gaudim, ens divertim i passem d'un lloc a l'altre amb molta, eh, com amb molta connexió, no? I amb molt de sentit, val? Um, Quin preu té el curs? El curs eh, és un curs anual, llavors, clar, és una inversió, jo dic que és una petita inversió, que evidentment entenc que no pot arribar a totes les butxaques. El curs té un preu de 625 euros, que si ho reparteixes en les 5 sessions del grup, més la sessió de dissabte, que és comuna, si fas els teus càlculs, doncs surt a uns 100 euros per sessió, um, i que a més també es pot pagar a plaços, és a dir, qui vulgui ho pot pagar de cop, qui vulgui ho pot pagar amb 3 plaços i qui vulgui també pot fer doncs, aquestes automatitzacions amb el propi banc, si en parlem, d'acord? Doncs em pot dir, escolta, Malena, que jo m'automatitzo, llavors faríem la matrícula per un altre lloc i llavors ho podríem automatitzar en 6, 10, 12 pagaments, val? Perquè estigui tot una mica més graduat en el temps i no sigui, entenc que és una inversió, i no sigui tot de cop, d'acord? Si vols regalar aquest curs a algú, escriu-me i parlem-ne, perquè així es podem mirar com ho fem, val? Um, I a darrere del Confidències hi sóc jo, que en el fons l'he construït amb tot l'amor del món, i la idea és posar doncs, aquesta part meva més reflexiva,
amb un punt d'esperit crític, molt menys això intento, amb una gran reivindicació del plaer femení i espero que amb grans dosis de simpatia, d'acompanyament i també d'empatia. O sigui que si et ve de gust que t'acompanyi en aquest viatge de la teva sexualitat, et convido a que m'escriguis, a que m'enviïs un mail, a que m'escriguis per Instagram, a que m'enviïs un WhatsApp 620 18 30 80. Si et queda qualsevol dubte, si em vols fer qualsevol pregunta, qualsevol cosa, no t'ho guardis, demana-m'ho, d'acord? Si vols que t'enviï el dossier en el que hi ha tota aquesta explicació, val? També, d'acord? I si vols que t'enviï el dossier on hi ha un secretet important, vale? Un petit obsequi, doncs no ho dubtis, vine, i així, um, i així també pots tenir aquest petit obsequi, d'acord? Et falta escollir el grup que et vagi millor, assegurar-te que trobes el secret en el dossier que t'enviaré si me'l demanes i apuntar-te. Comencem l'últim cap de setmana de gener. O sigui que aquí ho tens, afanya't, tria grup, no fos cas que et quedessis sense plaça. D'acord? Moltes gràcies, un petonàs. Adeu.